Hola, sóc la Lara de Felip Nits i avui us faré un flan de carbassa, perquè com estem en temporada hi ha un munt de receptes que podem fer amb carbassa. El primer que hem de fer és agafar una llauna de llet condensada, aquesta de 370 grams aproximadament, i la ficarem aquí, en el bol, i hem de guardar la llauna. I ara, amb aquesta mateixa llauna, ficarem una llauna de llet i també ficarem una llauna de nata. Pot ser de cuinar, pot ser de rebosteria, la que més vos agradi. La posem en el foc i li posarem una miconeta de pell de taronja, només una miconeta per infusionar, i una canyella. Veu? Ja està infusionant. Ja lo tenim. I ho deixarem aquí reposar. Ara continuarem amb la carbassa. Ara pesarem la carbassa. Necessitam més o menys 350 grams. No passa res si vos passeu. I jo la cuinaré en el vapor. Però també la podeu bullir, com vulgueu. Fiquem la carbassa. I ara tapam. I això se tornarà uns 20 minuts, més o menys, a cuinar la carbassa. Bé, la carbassa ja està gairebé, li falten 2 minuts i mentrestant farem el caramelo. I no me compreu el caramelo, eh? Com lo fàcil que has de fer. Posarem una tassa de sucre, aproximadament un quart de tassa d'aigua, però només ha de tenir una miconeta d'aigua, i perquè no es cristal·litzi el caramelo i es balli molt millor, unes gotetes de llimona. Bé, i ara ho posarem al foc. Vale. Apartem la carbassa i ara farem el caramelo. I heu de tenir molt de cuidado perquè crema molt i a part que si se crema massa el caramelo se tornarà amarg. De cuinar una miconeta, m'home va fer la broma de que me tenia que fer un canal de YouTube per guardar totes les receptes que tenia. I en sa broma, al final vaig muntar el canal de YouTube. El que més m'agrada cuinar és experimentant. Vull dir, a mi m'avorreix fer unes genties. M'agrada fer coses noves, innovar en receptes tradicionals, però presentades d'una manera diferent. A vegades el caramelo és difícil veure si està daurat perquè fa molt de bombolles. Ho aporteu del foc i se veurà quin color té. Aquest encara no està, li falta un minutet o dos, però així no se vos passarà i se vos tornarà amarg. Bé. En aquest punt ja està. I ara el posarem a les tarrinetes. El caramelo, si vos trobeu una miconeta, se solidificarà, però no passa res. El torneu al foc i ja està. I ara va envoltant el motllo perquè agafi una miconeta per tot. Veus? Cada vegada s'espessa més. Per al canal de YouTube vaig participar en un parell de concursos de cuina. He guanyat un parell. El més important va ser el de Sitxef Helios, que vaig cuinar amb en Jordi Cruz. I un altre que va ser que vaig guanyar
El primer premi d'un viatge a Japó. Bé, aquí tenim la carbassa, que estava bullida. I la llet condensada, directament, agafarem. No passa res si és calenta, no afectarà a la mescla de flan. Se pot fer amb pastanaga. Realment, moltes verdures, amb el carbassó també se poden fer receptes dolces. El boniato o la patata també va molt bé per als dolç. Ja tenim tota la carbassa triturada. Ara el que farem és mesclar-la. Bé, això ja està, i ara el que hem de fer és ficar l'últim, 5 ous, el meu son de camp, vale? I agafarem un per un. Els ous de camp són més gustosos, bé, i també és que sempre fa un color més guapo el rovell de ou de camp. Ara l'últim serà posar la llet. És important i funcionar la llet en temps perquè es dona el gust de la canyella i de la taronja, que amb la carbassa, la taronja i la canyella combinen molt bé. Bé, i ara sí que sí, posem en el motllo la mescla de flan, de carbassa. Jo m'agrada fer un gros i un parell de petits, perquè a casa meva els petits sempre són els primers que se'n van. I sí, tinc una filla de 12 anys que no li agrada gens els dolç, el xocolata, res de res li agrada de dolç. Bé, això ja està. Ara agafarem una bandeja al banyo maria amb aigua. L'aigua ha de ser calenta, per si no s'atorbarà més en el forn, i fiquem els terrets. I no ha d'entrar aigua en el motllo, però bé, no entrarà aigua. El ficarem al forn, al banyo maria, uns 150 graus o 160, 50 minuts els gros i 20-30 minuts els petits. Bé, ja hem tornat amb aquests que ja estan fets. Jo els he fet perquè podeu veure com és el flan de carbassa. I per desmoldar, el millor és agafar aigua calenta, posar-ho en aquest tarro mateix i posar els flans. I així, l'aigua calenta el que fa és reblandir una miconeta el caramelo. Passam una espàtula. I aquí tenim el flan petit. I ara començarem amb el gros. Passant l'espàtula. I aquí és sempre on me poso perduda de caramella. I aquí tenim el flan de carbassa.
i perquè veieu la textura. Així quedaria.